Bon dia des de la Biblioteca de Cardedeu Marc de Vilalba. La recomanació que farem avui és sobre un llibre de teatre, és una obra de teatre. L'autor és un clàssic, és el Plaute, i va escriure moltes comèdies. D'entre elles hem seleccionat una comèdia que es diu La comèdia de l'olla, que és molt divertida, molt, amb molts embolics i que es volem presentar ara. Hem agafat una obra de teatre que és diferent de la novel·la, que és el que realment normalment la gent llegeix, perquè l'obra de teatre doncs, es llegeix molt ràpidament, són tot diàlegs, i també la comèdia és força divertida, et pots imaginar com són els personatges, segons el que diuen, el que fan, i també és una lectura molt interessant. I ara, si em permeteu, us explicaré l'argument de la comèdia de l'olla llegint-vos un petit pròleg que hi ha en aquesta versió per al públic infantil de la comèdia de l'olla, de Plaute, que la va a càrrec de Francesc Nel·lo. Ara comencem i us llegeixo el pròleg. El pròleg el parla el déu, en aquells temps creien en els déus multiteistes, el déu Lar, que és el déu de la llar. I comença ell explicant què passarà en aquesta comèdia. Apareix sobre el taló i entra ell, el déu Lar. Diu, no em pregunteu qui sóc, jo us ho diré de seguida. Sóc el déu protector d'aquest barri. Visc aquí, en aquest temple, el temple de la bona sort. I com que la història que passa als meus veïns és molt divertida, vull que vosaltres, tots vosaltres, la sapigueu fil per randa. Que què vol dir fil per randa? Vol dir tota sencera, amb tots els detalls, un a un. Tot passa entre aquestes dues cases. Aquesta, que veieu, aquí és la casa d'un home pobre i vell, que es diu Euclió. Fixeu-vos bé, Euclió. Aquest vell és avar i no es fia de ningú. Però, nois, ara menys que mai, ha trobat enterrada a casa seva una olla plena de monedes d'or. Afigureu-vos, un avar amb una olla plena de monedes d'or. Què n'ha fet? Ja podeu pensar-ho. L'ha tornada a enterrar ben endins i no ho ha explicat a ningú. Tot el dia la vigila. De nit no dorm per por als lladres. De dia no està tranquil ni un moment. Doncs bé, heu de saber que Euclió té una filla, una noia molt bonica. I un home també vell, però molt ric, que viu en aquesta altra casa, anomenat Magadó, si vol casar, la demanarà a Euclió en matrimoni i l'avar, que amb dures penes i treballs i no pensa res més que en la seva olla, li dirà que sí, que s'hi pot casar. Tot sembla arranjat, oi? Doncs no. Hi ha encara un altre problema. La filla d'Euclió i el nebot del ric Magadó s'estimen. Estan enamorats. Què passarà? Ja ho veureu. El ric Magadó, per preparar el casament, lloga cuiners, criats, per tot el banquet de bodes. La casa de l'avar plena de gent, afigureu-vos. Quina por. Pobre Euclió, no sap on posar l'olla. I l'amaga al temple, a casa meva. El criat del jove enamorat ho veu i roba l'olla. Penseu-ho bé, l'olla robada, quina por. Tot s'acaba bé, però no patiu. El noi renya el seu criat per la malifeta i torna l'olla a Euclió. I per fi és ell qui es casa amb la seva estimada. I tots contents. Bé, tots, menys el vell i ric Magadó. Però què hi farem? Ara obriu ben els ulls perquè la història comença. Ja sento com el vell Euclió renya la seva criada estàfila i pels crits i llamecs jo sempre em diria que l'està tossant de valent. Som-hi, nois, que això comença. I fins aquí la recomanació de la comèdia de l'olla de Plaute. Gràcies.